Suspres per la caduta du cap de l'Estat sirian Bashar al-Assad, lo 8 de decembre de 2024, a Saif al-Assad, puis lo Sunil Bashar, que reinava en Siria dempuix 1963. En 2011, una guerra civil que esclatà, on son pausaven grupes variats. Los que eren favorables a al-Assad, los a favor de la democràcia e los islamistes. En aquest conflicte que eren també implicats interessos estrangers, tal com Rússia i Turquia. Totu, pramo de la baixada de la presència estatuniana en Orient Mitjà, de l'invasió en Ucraïna i de la mort de Hassan Nasrallah, el cap d'au de Hezbollah, los sostens del règim d'al-Assad que s'aflaquin i los rebels que gahan parat. L'organització Hayat Tahrir al-Sham, HTS, que vol dir Organització de Liberació del Liban, e che è la fusió d'una sarabantena de faccions islamistes de la guerra civil que marcha de cap al cadre del país, e al-Assad que reajuta a Rússia. Adar Mohamed al-Bashir, de HTS, que ha pres el cap del govern de transició i que demorarà fins a març de 2025.